Hola. Com algú de vosaltres segurament ja sabeu, dijous passat es va posar en marxa el procés participatiu relacionat amb el Pla Local d'Habitatge. Aquest procés participatiu estarà en marxa fins al mes d'octubre a través de la plataforma Participa Rubí, i aquí la idea és recollir el màxim d'opinions i d'aportacions possibles al respecte de la situació i les necessitats de l'habitatge a la nostra ciutat. En aquest mateix espai del Participa Rubí, i per poder participar amb coneixement de causa, trobareu també una diagnosi. Aquest document és el primer dels documents elaborats per aquest Pla Local d'Habitatge i recull tot un seguit de dades de la ciutat que són molt interessants. Per exemple, dades demogràfiques relacionades amb necessitats i previsions de necessitats en matèria d'habitatge. El més interessant d'aquest document, d'aquesta diagnosi, és que al final fa un resum, una proposta de quants habitatges i de quin tipus necessitarem per fer front a tota la demanda que tindrà aquesta ciutat, especialment pel que fa a aquells habitatges destinats a polítiques públiques d'habitatge, és a dir, els habitatges dirigits a aquells col·lectius que tenen més dificultat d'accés a l'habitatge, perquè aquest, en definitiva, és l'objectiu del Pla Local d'Habitatge, poder donar resposta a tots aquells col·lectius, persones, famílies que queden fora o que tenen molta dificultat per entrar en el mercat lliure de l'habitatge. Us animem a participar, a entrar a la plataforma Participa Rubí, fer un cop d'ull en aquesta diagnosi i aportar les vostres opinions per tal que aquest Pla Local d'Habitatge es faci amb les més veus possibles i, per tant, sigui el més enriquidor possible.